Nadal ja ha arribat a l'escola i, com cada any, finestres i façanes s'han de decorar. Dibuixem, retallem i enganxem amb la mateixa il·lusió de sempre, any rere any. La feina ja està enllestida, ara ja podrà lluir els finestrals i guarnir-hi la nostra entrada. Tot i això, no hem d'oblidar que Nadal és temps de pau i solidaritat i cal pensar sempre en els més necessitats. Paral·lelament, mentre la resta d'alumnes decoren l'escola, nosaltres fem una recollida d'aliments. I una col·laboració amb la Marató de TV3. Recollida d'aliments! Col·labora amb la Marató de TV3! Un any més, la música ens amarà de l'esperit nadalenc i les Nadales no hi poden faltar. Des de l'Escola Franciscanes del Poblenou us desitgem un bon Nadal i un feliç any nou.